És difícil sempre escollir l'hora del dia per fer una interpretació d'un paisatge com aquest, perquè és prou ampli, i realment a la tarda veuríem aquí uns colors vermells molt destacats, que sempre criden l'atenció quan passa per aquesta carretera. El vermell sempre fa molt bonic a les roques i al paisatge. Ja discutirem el perquè d'aquest vermell. Aquest és un punt clau pel coneixement de la geologia del Pirineu. I, de fet, no únicament aquest punt, vull dir, necessitaríem fer com 2 observacions més per entendre com ha evolucionat el coneixement d'aquesta serralada. Aquest és un d'aquests punts clau, una mica més al nord. Si només caminéssim una miqueta direcció a Varo, veuríem un altre aflorament molt important, i el darrer és una mica més al nord, a Rialp. Quan combinem aquestes 3 observacions, aquests 3 afloraments, podem entendre una mica més de com s'ha format aquesta serralada. Això té moltes connotacions històriques, també, com us ho explicaré. Us faré una pinzellada de com ha evolucionat el coneixement geològic d'aquesta serralada durant el segle passat i com ha arribat en el moment actual. I torno a dir, aquest és un punt clau per entendre aquesta evolució històrica. A més, estem a Gerri de la Sal, vull dir, hi ha un lligam molt clar entre geologia i la història d'aquest poble, i en definitiva ja sabeu que la sal era molt important, sobretot a l'edat mitjana, abans també, però a l'edat mitjana qui controlava la sal controlava poder, i aquí evidentment aquest poble té molt a veure amb aquesta producció de sal i el floreixement d'aquesta població, com gestionava aquesta sal. On som ara? Hem de mirar mapes geològics. Jo aquí tinc un petit esquema, m'he fabricat un punter fantàstic, un tros d'arbre, una branca. Aquest és un esquema geològic molt senzill. Veieu la costa mediterrània. En aquests moments estem situats en aquesta posició, i fixeu-vos que en aquest mapa hi ha uns colors marrons i uns colors verds i taronges i també uns marrons diferents. Sobretot, fixem-nos aquí, que és on som ara, uns colors verds i uns colors marrons. Aquest és el contacte entre 2 grans tipus de roques, el que serien sobretot calcàries del Mesozoic, que és el que tenim aquí al darrere. Si mireu cap al sud, doncs aquí veieu un vessant amb unes roques que afloren entre el bosc, això són calcàries del Mesozoic. I si mirem cap al nord, aquí també tenim calcàries, totes aquestes roques aquí són calcàries, que fan aquests relleus, són roques més antigues, són roques del Paleozoic. Estem al contacte entre roques mesozoiques i roques del Paleozoic, que són les que hi ha al nucli de la serralada. Això passa a totes les serralades del món també, vull dir que la part central de la serralada és on hi ha les roques més antigues, que són les que fan més relleu. Per tant, una de les coses que discutirem avui és com és aquest límit entre aquests 2 conjunts d'unitats geològiques, i que això és el que va donar al llarg de la història diferents interpretacions geològiques de la formació del Pirineu. Si mirem una mica més a detall, amb aquest mapa U250.000 del Geològic de Catalunya, doncs podeu veure realment també aquests diferents colors, aquests verds, ocres, taronges, tot això són roques del Mesozoic i del Cenozoic. I tots aquests colors més també marrons, vermells, aquest violeta clar, tot això són aquestes roques més antigues, les roques del Paleozoic, que afloren al nucli de la serralada, el que diem la zona axial, el nucli de la serralada. Com és aquest contacte? I això és el que ha canviat molt. Es pensava anys enrere, i aquí faig una pinzellada històrica, que aquestes roques més antigues havien pujat com un pistó. Imagineu-vos unes roques més antigues, per què estan aquí? És la primera pregunta que ens podem fer. Què fan aquestes roques tan antigues aquí dalt? Si nosaltres féssim un forat acollegats, aquestes roques les trobaríem
5 quilòmetres per sota o 6 quilòmetres per sota del nivell del riu. I aquí com és que ara estan aquí dalt, no? Què fan aquí dalt aquestes roques? Clar, la primera interpretació, i això era doncs en els anys 1800, finals del segle XVIII fins i tot, el que es pensava és que el que teníem era un pistó. Això serien aquestes roques més antigues, del Paleozoic, i simplement al voltant el que hi havia són les roques del Mesozoic, a banda i banda, i aquestes roques aquí sota doncs, estarien en una fondària. Com hauria pujat això? Doncs hauria pujat, el més fàcil és pensar, en aquell moment, que clar, havia pujat gràcies a unes grans falles que havien fet pujar aquest pistó, de tal manera que aquestes roques que hi havia aquí al damunt s'haurien erosionat i el relleu actual seria el que seria. Molt bé. Això dona lloc a moltes idees, vull dir, ja des de finals del segle XVIII els neptunistes pensaven que el nucli d'això eren les roques granítiques, aquí tindríem granits que segons els neptunistes s'haurien format fins i tot en un oceà, tot tipus d'idees que eren tot just quan començàvem a entendre una mica de geologia. Això perdura fins a finals del segle XIX, fins que hi ha una sèrie d'observacions fetes sobretot una mica més a l'oest, a la zona de Gavarní, també influenciat per les observacions que es feien als Alps, on es van donar en compte que aquestes roques més antigues no estaven limitades per falles verticals, sinó que estaven aquí al damunt d'aquestes roques més modernes, amb uns contactes subhoritzontals. Això estem a principis de segle XX, els 1900 i poc, i a partir d'aquí es van començar a explicar les serralades com un conjunt del que en diem mantells de corriment, és a dir, roques que han estat desplaçades, roques més antigues desplaçades damunt de roques més modernes. Aquestes idees es van desenvolupar en 1900, 1910, 1920, es van aplicar a totes les serralades com aquí a Pirineu. Es basaven en observacions de camp, amb el que veien els geòlegs. Però van venir els modelitzadors, els físics, els teòrics, els matemàtics, i van començar a fer càlculs de que era impossible desplaçar una massa de roca com aquesta, imagineu desplaçar tota aquesta muntanya, desenes de quilòmetres per damunt d'una superfície de falla, i van fer uns càlculs i van dir que era impossible. Impossible, perquè esclar, abans de desplaçar la roca el que faries és triturar-la totalment. No pot ser, és impossible això. I malgrat les observacions de camp, això va entrar en crisi i van tornar a un període a partir dels 20, 30, 40, fins a mitjans del segle passat, on es va tornar endarrere i es van pensar aquestes idees. És a dir, que totes aquestes roques més antigues havien pujat com un pistó. Jo us explicaré que aquestes roques de fet han baixat més que han pujat, però bueno, això és un altre tema. Això és el que es pensava, no? Entrem en una època, doncs, el que en diem totalment autoctonista. I això va durar fins als 70s. En aquesta zona van treballar molt un grup d'universitats holandeses, que són les que van fer, de fet, la cartografia geològica d'aquestes roques més antigues. Encara no hi ha una cartografia millor que la que van fer aquests geòlegs holandesos. Però estaven forçats pels seus jefes, i van dir, això és autòcton, i malgrat que algú, i sobretot mires llibretes a camps, te n'adones que les observacions que feien no quadraven, doncs van continuar interpretant això com un pistó que aquí s'aixecava.
No va ser fins als 70 que un grup de francesos, també algun hispànic més a l'oest, vull dir, són coetanis en aquell moment. Els francesos són uns noms que vosaltres us coneixeu, Xucrun, Seguret, sobretot Seguret aquí va fer una tesi. Els hispànics en aquests moments són Soler, Puig de Fàbregues, que van fer un article similar al que feien els francesos, vull dir que era un moment que les idees tornaven a canviar i, clar, tornàvem a les observacions de camp. Què preval? La modelització, els càlculs o el que veiem al camp? Què és més fiable? Es van tornar a valoritzar les observacions al camp i van dir no, tu vas a Gavarní, tu veus unes roques més antigues d'aquesta edat damunt de les més modernes, això no és un pistó, això s'ha desplaçat quilòmetres. Llavors els modelitzadors es van donar compte que havien comès errors en la formulació del problema físico-matemàtic. I a partir d'aquí, quan venen nous models que justifiquen que això és possible, això es consolida. No obstant això, continuava no sent fàcil explicar aquestes masses desplaçades tants quilòmetres i el que va passar en els 70, tot i que les observacions de camp eren correctes, el que va passar és que, bueno, potser això s'ha aixecat com un pistó i el que ha passat és que aquestes roques que s'estan aixecant col·lapsen per gravetat i s'espatxurren, es desplacen així i formen aquests mantells de corriment. Això estem a mitjans dels 70. Aquesta idea va canviar en els 80, perquè ens vam adonar que aquestes falles eren més antigues que les roques que estan al nucli de la serralada i que s'han aixecat, l'aixecament d'aquestes unitats. L'edat no quadrava i les observacions tampoc. Llavors estem ja als 80 amb uns anglesos, i nosaltres, aquí apareixem nosaltres, on diem no, ni gravetat ni pistó, això és una pila de làmines, de mantells, que el que han fet és s'han anat posant un al damunt de l'altre i això és el que ha produït l'aixecament i el relleu que veiem actualment. D'això, jo per exemple faig una tesi al Pirineu Oriental, això no es veu molt bé, i immediatament després us ensenyaré un tall que avui mirava i ja fa 40 anys que vaig fer aquest tall, socor, com passa el temps, quin vertigen. Doncs van venir ràpidament aquí, jo vaig venir ràpidament aquí a fer aquest tall i juntament amb aquest aflorament i el que us he dit més al nord es demostra que això no és cert, que això no és gravetat i que el que tenim simplement és una pila de mantells amb roques al basament que el que han fet és s'han anat imbricant, s'han anat apilant i han anat construint aquest relleu. I això es fa simplement perquè el que tenim és, recordeu, ara us faré aquí un petit dibuixet, en aquest moment tenim, ara canvio molt d'escala, me'n vaig a escala de plaques, tenim la placa ibèrica al sud, la placa europea al nord, i simplement el que tenim és una placa que es posa per sota de l'altra, la placa ibèrica sabem que està per sota de la placa europea, perquè Ibèria s'ha anat desplaçant cap al nord contra Europa, i en aquest procés el que tenim és tot aquest conjunt de falles que el que fan és apilar trossos d'aquestes plaques una al damunt d'una altra fins a construir el relleu que tenim aquí. Òbviament, totes aquestes idees que us he explicat abans, als 70, eren pretectònica de plaques. En el moment que es formula la teoria de tectònica de plaques i que sabem que els continents es desplacen, es mouen a milers de quilòmetres, no tenim cap problema tampoc per justificar aquesta sèrie d'unitats apilades les unes damunt de les altres amb desplaçaments molt importants. L'altra cosa és entendre i justificar la mecànica, com les roques es comporten durant aquests fenòmens. Molt bé, us he de dir que ara hi ha una
discussió al respecte i hi ha gent que vol tornar endarrere. Hi ha articles d'aquest any, de l'any passat, que fan un pas enrere. Per mi, incomprensible. Però, bueno, alguns, per cert, antics estudiants meus, que fan un pas enrere. Val? I aquí tenim una certa discussió. Val? I hi ha sobretot grup de francesos al nord que estan qüestionant el que jo aquí us explicaré. Val? Molt bé. Dit això, anem a veure les roques. Vull dir, al final, el plaer de posar-se damunt d'aquest paisatge i saber-lo interpretar doncs és el que fa gràcia, no? Vull dir, com a partir del que veiem aquí podem extraure aquestes idees i vosaltres mateixos podeu tenir el vostre criteri. Vull dir, què veiem aquí i com expliquem el que veiem. Val? Passem, per tant, a l'observació. La llum ha millorat una mica, però bueno, suficient com per veure els principals trets. No entraré en masses detalls, perquè els detalls no són fàcils. A mi no m'agrada mai utilitzar la paraula complexa. Quan un utilitza la paraula complexa vol dir que no ho entens. Un cop ho entens, o et penses que ho entens, que també pot passar, les coses deixen de ser complexes, no? Però bueno, sí és cert que hi ha molta geologia i moltes coses a observar. Això és l'ermita d'Arboló. Com us he dit, la majoria de tot el perfil que jo estic dibuixant correspon a roques del Devonià, roques paleozoiques. Tots són calcàries, són carbonats. Aquí hi havia el poble del Comte, que els que sou del país sabeu que van enderrocar les cases per fer un túnel a sota nostra, que al final no es va fer. Fixeu-vos tots aquests relleus, el típic relleu que dona una calcària. Val? Aquí tenim aquest al davant nostre. Fixeu-vos que a part d'unes formes que donin els escarps, es veuen unes superfícies, no sé si les veieu, que són capes. Aquestes roques són roques sedimentàries. Són calcàries, roques sedimentàries que es van formar en un ambient marí. Sabem l'ambient perquè hi ha fòssils. Hi ha fòssils i alguns d'ells són molt macos, especialment si aneu a l'ermita, hi ha unes roques de color vermell que tenen uns cefalòpods, uns goniatits. Ens donen fins i tot una certa batimetria, són roques que es van depositar en un mar obert, amb una certa profunditat. Mireu el que jo estic dibuixant ara, veieu unes capes, veieu unes capes? Això que estic dibuixant, fixeu-vos que aquestes capes se'n van cap aquí a la dreta, aquestes se'n van cap a l'esquerra. Ui, aquí hi ha molt tema, aquí hi ha molta gràcia. Jo soc geòleg estructural, els geòlegs estructurals ens encanten les capes verticals, i aquí la majoria de les capes estan verticals. Això té molta gràcia, almenys per nosaltres. Molt bé. Jo us descriuré una mica les roques amb una mica més de detall, perquè això ens ajudarà a interpretar el paisatge. Si sabem reconèixer unitats i sabem la seva edat, això ens facilita la comprensió. Dins d'aquestes roques del Devonià, les més modernes són aquestes d'aquí al mig. Aquestes són unes calcàries, utilitzaré un color blau ben diferent. Són unes calcàries
que es van definir pels geòlegs holandesos i li van donar el nom del poble que hi havia aquí, el Comte. És el nom que donem a aquestes roques, no patiu per això. Fixeu-vos que això són capes. Aquí ara no tenim molta bona llum, però si mireu el paisatge a l'esquerra, us explicaré aquí que és el millor, hi ha dins d'aquest gris, tot aquest gris també és la mateixa unitat, tot això d'aquí és el Comte, aquestes calcàries que fan aquesta... Ui, les capes canvien d'orientació, que bé, estan plegades, i aquí doncs tornen a fer així, i aquí venen així, etc. Van fent de les seves, i si us fixeu aquí de cop, posaré un altre color, hi ha unes capes més fosques, les veieu, aquestes capes més fosques? Aquestes capes són les que tenen els goniatits, els cefalòpods. En diem calcàries griot. Són unes calcàries molt maques, si aneu aquí a les salines, als murs de les salines, estan plens d'aquestes roques, però és una roca molt maca per la construcció. Hi ha molts edificis a Barcelona que estan fetes d'aquestes roques, com per exemple l'edifici antic de gas natural. Són unes roques ornamentals molt maques i que ens ajuden molt per reconèixer aquestes roques. Aquí també hi són. Són aquest color fosc que hi ha aquí, es posa aquí dins d'aquest canal i estan a l'ermita de Reboló. No us preocupeu. Són, dic, roques molt maques. Si anéssim allà a l'aflorament veuríeu aquests goniatits, aquests cefalòpods i aquests fòssils. Molt bé. Hi ha una altra unitat que és més tova, que passa per aquí, i que la tenim aquí. Aquesta unitat és més antiga, i és la que tenim aquí també. És una unitat tova, ara no tenim bona llum, però veuríeu, i encara els veieu, hi ha uns colors vermellosos. No sé si els veieu aquí en aquest barranc, hi ha uns colors vermellosos. De fet, tot el que fa més crestó és quasi sempre aquesta unitat, i aquí la tenim aquí un altre cop. Aquí tenim les calcàries més modernes, estan aquí, o un altre cop. Hi ha un altre nivell que fa també crestons, que és el que tenim aquí al davant nostre. Aquí al davant nostre hi ha un nivell, que és aquest d'aquí, que tornen a ser unes roques dures i que fan aquestes capes que es veuen també aquí. Aquest nivell és el que hi ha aquí també i que fa aquesta forma tan divertida. No sé si la veieu, però aquí fa això. I encara hi ha una altra unitat, que és la que hi ha aquí, que també fa unes capetes molt maques. Per aquí hi ha unes capes, són les que tenim aquí també. I si tinguéssim millor llum, fins i tot aquí veuríem una estructura, un plec aquí molt divertit que fa això. No patiu. Bé, tenim diferents unitats, diferents capes. Aquest és una mica el missatge, no us preocupeu. Totes aquestes capes aquí són d'edat devonià, però les més modernes són aquest blau i les més antigues és aquest verd que aquí us he pintat. Però, esclar, fixeu-vos aquí, li posaré uns números per facilitar. Això és el nivell 4, això és el nivell 3, això és el nivell 2, això és el nivell 1, això és el nivell 4, això és el nivell 3, el nivell 2, el nivell 1, el nivell 4, etc. És a dir, aquestes unitats estan repetides i estan plegades. D'acord? Deixeu-m'ho aquí de moment. Què passa en totes aquestes unitats
Si les continueu cap al fons de la vall, aquí al davant, què passa? Desapareixen, val? Si mireu aquí la vall que puja cap a Ancs, i Balestui, fixeu-vos que aquí hi ha uns colors vermells, molt vius, i totes aquestes roques dures ja no hi són. Val? Mireu al davant vostres, veieu unes capes verticals, molt dretes, entre els arbres, uns crestons. Aquests crestons són capes més dures, que estan verticals, d'acord? I fixeu-vos aquí aquests torrents que són de color vermell. Això és quan a primera hora de la tarda, si veniu aquí, veureu un vermell que crida molt l'atenció. Aquestes roques vermelles són les que tenim aquí. Vaig a dibuixar una mica de... Aquí tenim aquest torrent, aquí tindríem el fons de la vall, val? Aquí tenim aquest torrentet d'aquí, amb un caminet que surt de l'ermita d'Arboló i va per aquí, és aquest caminet que teniu aquí, val? Em seguiu on soc, més o menys? Fantàstic, molt bé, això és el riu. Una cosa que estem fent ara és una cosa molt difícil en geologia, que és fer una visió així de frontal, i a partir d'aquí veure com estan les diferents capes. Això no és fàcil. Sempre és més fàcil quan ho veiem amb tall, perquè les capes unes respecte a les altres és més fàcil de veure. Aquí tenim una visió més tridimensional. Molt bé, tot això cap aquí desapareix, i si us fixeu, pujo per aquest torrent d'aquí, veieu tot això vermell, veieu que aquestes són argiles, sobretot, amb alguna capa de gres, val? Tot això vermell d'aquí, això puja cap amunt. Si ara miro cap a Comte, fixeu-vos, aquí hi ha un... I just sota de la pilona hi ha aquest color vermell, val? I aquest color vermell continua. I està sota nostra, val? Són aquestes roques que tenim per aquí. A part d'aquest color viu tan característic d'aquestes roques toves, fixeu-vos que aquí hi ha una mena de planxa. Aviam si us situo amb el dibuix. Aquí hi ha una mena de planxes així. Aquí es veu molt bé perquè té uns arbrets ara il·luminats amb un color verd clar damunt d'aquesta planxa. I aquesta roca és una roca més dura. Això són conglomerats. I aquests conglomerats són de color vermell i formen part d'aquesta unitat. El que esteu veient aquí és el que en diem una superfície de capa, és a dir, esteu veient la part superior d'una capa de conglomerats. Em seguiu amb això? Sí. Sí? És com una mena de plasterrada, una mena de planxa, imagineu-vos aquesta pissarra posada contra aquestes roques. La qüestió és quina relació hi ha entre aquestes roques vermelles i aquestes que us he explicat. Ara us donaré l'edat. Aquestes roques són del Triàsic. Són molt més modernes. Pràcticament quasi 80 milions d'anys més modernes. O sigui, més modernes. Això és Triàsic, és a dir, és la base del Mesozoic, i en canvi això és Paleozoic, és molt més antic. La primera qüestió és per què aquestes roques no continuen i què fan aquestes roques més modernes respecte de les altres. I aquí és on ve la part difícil, perquè, esclar, topogràficament estan per sota, perquè estan al fons de la vall, mentre que això ens dona un relleu. Però geològicament o estructuralment estan per damunt.
Aquest és un concepte difícil pels no geòlegs. Enteneu això que us estic dient? Ara us faré un petit tall. Si jo ara faig un tall aquí, val? Imagineu-vos que ara tallem la muntanya, d'acord? Tallem per aquí. Faig aquest tall així, tinc aquest relleu, i arribo a la part baixa i aquí tindria el riu. Aquestes roques d'aquí ho faré pel nivell 2. Són molt dretes i donen aquest relleu així. Val? I en canvi aquestes d'aquí estan topogràficament per sota, però com estan verticals, fixeu-vos, les capes van verticals, estan topogràficament per sota, sobretot perquè són més toves, són sobretot argiles. Val? Però aquestes roques estarien damunt d'aquestes aquí. I el contacte que esteu veient, el límit entre aquestes roques, és també vertical. Aquest seria el contacte. Aquestes roques són més antigues, són roques del Devonià. Aquestes roques són del Triàsic. Sempre que ens trobem en aquestes situacions, els geòlegs el que fem és, clar, sabem que aquestes capes que ara són verticals, quan es van depositar eren horitzontals. Per tant, el que heu de fer és, jo ara hauria d'agafar és girar la... Ho veieu, no? Us gireu el cap i no cal que giri la pissarra aquesta, i evidentment el que tinc són unes roques que quan es van depositar horitzontals estaven per damunt d'aquestes més antigues. Això és el que en diem una discordança. Val? És a dir, aquestes roques del Triàsic, de color vermell, es van depositar per damunt d'unes roques més antigues, del Devonià. Però aquí tenim més història, perquè què hi havia sota d'aquesta discordança abans que es depositessin aquestes roques triàsiques? Fixeu-vos, com explico tota aquesta repetició d'unitats? 4, 1, 2, 3, 4. Quina relació hi ha entre aquest 4 i aquest 1? Perquè totes aquestes unitats estan repetides. Estan plegades, estan repetides, i aquests plecs i aquestes repeticions no estan al damunt de la discordança, no afecten el Triàsic. És a dir, aquí en aquest torrentet, el que tinc és una falla força important, que el que ha fet és posar totes aquestes roques del Devonià al damunt de més Devonià. Val? Ara es posaré una fletxa, no patiu de moment. Val? Estic repetint aquesta sèrie. És a dir, aquestes roques, quan es van depositar, simplement eren una sèrie sedimentària on hi havia diferents unitats. Hi havia la unitat més antiga, que són una mena de palites. Després al damunt hi havia un nivell de calcàries, que és el que us he dit en unitat número 2. I al damunt d'aquestes calcàries hi havia unes palites de color vermell, que és la unitat número 3. I al damunt hi havia les calcàries més modernes, que són aquestes d'aquí, que us he pintat amb aquest color, i que tenen aquest nivell tan característic amb fòssils en aquesta posició. Val? Això era com eren aquestes roques quan es van sedimentar. Recordeu, en un ambient marí. Això seria el nostre nivell 1, nivell 2, nivell 3, el nivell 4. Clar, això està repetit. Vol dir que simplement una falla el que ha fet és agafar aquestes unitats i repetir-les i posar aquesta unitat 1 al damunt de la unitat 4. Han estat encavalcades.
I a més tinc uns plecs que no estan a les unitats de dalt. És a dir, si jo ara aquí faig, doncs completo aquest tall, aquí hauré de pintar una falla, aquí tindríem la unitat 1 i per sota de la unitat 1 tindríem la unitat 4. Val? I aquesta falla no afecta a les capes que hi ha al damunt del Triàsic. Les capes al damunt estarien per damunt. Per tant, jo sé que aquesta falla i aquests plecs són més antics que la sedimentació d'aquests sediments vermells. I què són aquestes falles? I què són aquests plecs? Doncs tot això són estructures d'una serralada que hi havia aquí més antiga, que és el que anomenem la serralada herciniana. La serralada herciniana és una serralada enorme, no té res a veure amb l'actual Pirineu, i aquí a vegades hi ha una confusió. El Pirineu hercinià no existia, l'hercinià és una serralada que s'extén des de l'altre costat de l'Atlàntic, a Canadà, Newfoundland, i a Nova Escòcia hi ha trossos d'aquest hercinià, continua per tota la península Ibèrica, se'n va cap al massís de Bohèmia, després a passar per França, o sigui, un tros de serralada enorme, que es va produir quan es va tancar un antic oceà. Al final de la serralada herciniana és quan es va produir la Pangea, un únic continent a tot el planeta. O sigui, es va soldar un antic oceà, que no existeix, el Reik, i a partir d'aquí vam generar un únic continent. Després aquest continent es va desmembrar novament amb les plaques que ja actualment coneixem. És el moment que es depositen aquests materials. Aquests materials són vermells. Quan tenim unes roques vermelles vol dir que estan formades en un ambient continental. Normalment, hi ha alguna excepció perquè aquest vermell d'aquí precisament és marí, però bueno, aquestes roques vermelles, sobretot si són argiles i gresos, sabem que estan en un ambient continental. Per tant, sabem que en aquest moment, sabem quines eren les condicions. Imagineu-vos, per exemple, no sé, el desert d'Egipte, o al costat de Jordània, al costat del Mar Mort. M'interessa dir el Mar Mort perquè després tindrem una sal al damunt. Damunt d'aquestes roques el que tenim és la sal del Triàsic superior, que és la que ha donat lloc a la font salina de Gerri i, per tant, a l'explotació de sal que hi ha. És a dir, sabem perfectament quin ambient sedimentari hi havia, però en aquest moment ja no hi havia cap serralada. La serralada anterior, que té una edat carbonífera, anem a dir 300 milions d'anys per posar un número, aquesta serralada, que és la que va donar lloc a totes aquestes estructures que aquí veiem, va quedar totalment arrasada, desmantellada, i damunt d'aquests relleus que van quedar arrasats, el que tenim és uns sediments triàsics que es van escampar per tota la península Ibèrica, pel nord d'Àfrica, per l'oest d'Europa, per damunt d'aquesta antiga serralada totalment desmantellada. Però ara això està vertical. Tot això ho hem agafat, imagineu-vos que inicialment això era en el Triàsic, val? Al final ho faré, ho giraré, si no, no em quedaré content. Això era en el Triàsic. En el Triàsic jo tenia una antiga serralada que ha estat erosionada, desmantellada, i per damunt s'han depositat unes roques en un ambient continental. Si jo ara agafés la carretera i anés direcció cap a Baro, just després del segon túnel, aquest és un túnel així fabricat, però el túnel que ve a continuació, just al darrere del túnel, després aquestes roques del Devònic, ara us faré un tall des d'on som nosaltres cap al nord. Aquestes roques del Triàsic, i canviaré l'orientació per fer-vos una mica més embolic. Imagineu-vos com som ara som al damunt d'aquestes capes verticals del Triàsic, són argiles, són gresos, conglomerats a la base, tot vertical. Han discutit la significació d'aquest contacte, han dit que és una discordança, és la discordança que marca el final de l'orogènia herciniana,
I per sota tenim aquestes roques del Devonià. Roques del Devonià que tenen una estructura, no és fàcil, no us preocupeu pel que jo us dibuixo ara, però això és l'estructura d'aquestes roques. Per sota, el que tinc, torno a dir, si ara anéssiu a la carretera, abans de Varo, torno a tenir roques d'aquestes verticals. Clar, això és una discordança. Aquests materials estan, si jo això ho poso horitzontal novament, per damunt d'aquests més antics, que a més tenen unes falles i uns plecs que són de l'orogènia herciniana. Però tots aquests materials estan en contacte novament amb unes capes del Triàsic que són verticals. A sobre, per acabar-ho d'arreglar, aquí tinc roques diferents, perquè aquí tinc uns materials del Permià, volcànics, que aquí no hi són, etc. És igual, no cal entrar en més detalls. A més, què és aquest contacte d'aquí? Clar, això és més antic. Si jo ara ho torno a girar, recordeu que la meva referència són aquestes capes. Si jo ara faig això, què ha passat aquí? Això són materials més antics, això és Devonià, tot això és Devonià, paleozoic, això és Triàsic, que està discordant al damunt d'aquest Devonià. Això és una falla. Això és una falla que posa materials més antics damunt de materials més moderns. De fet, aquí sota torna a haver Devonià. Aquí pintaré un Devonià ara. I aquest contacte torna a ser una discordança. Però aquests materials estan repetits, uns al damunt d'uns altres. Això és el que en diem és un encavalcament. Una falla que el que fa és posar materials més antics damunt de materials més moderns, és el que diem un encavalcament. Si està en aquesta posició, no dona massa problemes. Això és el que veiem a Gavarní. I, de fet, aquest encavalcament que hi ha aquí, després d'aquest túnel, és l'encavalcament de Gavarní. És l'equivalent. Què passa més a l'oest? Que el veiem així. Per tant, en el segle passat, en el 1900, els geòlegs quan veien això no tenien cap problema, perquè deien un material més antic damunt d'un material més modern, això és un encavalcament, aquí ha passat alguna cosa. Què passa si després aquest encavalcament ha estat plegat i el veiem així? Problema, com s'interpreta això ara, no? I això és el que ha donat lloc a totes aquestes interpretacions i a la manca de comprensió, perquè fins i tot ara als geòlegs els hi costa molt entendre que una falla es pot plegar. Hi ha una tendència a pensar, això passa ara, no us penseu, ja no me'n vaig al segle passat, tu preguntes a un geòleg aquesta falla està així i un té la tendència a pensar que aquesta falla sempre ha estat com la veiem. No és el cas. Per què les capes es poden plegar i les falles no? És el mateix, no? És un element. Doncs aquesta falla que ha estat plegada. I això és el que ha produït aquestes discussions que encara són vives. Us torno a dir que hi ha gent que encara això em posa dubtes. Però tenim arguments per saber que ha estat així.
I clar, un argument fàcil, que és el que veiem aquí, si ara també anéssim més cap al sud, o pugéssim cap a Peramea i anéssim al Puyol, veuríem que aquestes calcàries del Devonià arriba un moment que s'acaben així i xoquen contra aquesta falla. I els materials del Triàsic que hi ha al damunt doncs fan el mateix. Quan tenim aquesta relació, que és la que veiem en el camp, ja tenim més facilitat per explicar correctament que simplement això inicialment era un encavalcament, que el que ha fet és tallar aquestes roques més cap amunt i simplement les ha transportat per sobre d'aquestes roques més modernes. Això no és fàcil, no és fàcil pels no geòlegs, però torno a dir, fins i tot hi ha molta gent que discuteix aquestes relacions. Però és tan fàcil com anar girant les coses. Per sort, sabem que les capes quan es depositen horitzontals i això ens ajuda molt. D'acord? Molt bé. I per què això està vertical? Fins on arribem, no? Perquè, esclar, què ha passat aquí? Jo he d'explicar que això està vertical. Doncs això ens hauríem d'anar a Rialp, i si anéssim a Rialp, veuríem aquestes mateixes roques amb una disposició horitzontal. I allà sí que veiem molt bé com aquestes roques més antigues estan per damunt d'aquestes del Triàsic. I el que sabem és simplement que tot això és una pila d'encavalcaments que el que han estat simplement és plegats al mateix temps que es desplaçaven cap al sud. Fixeu-vos que jo us he dit, jo us diré que això s'ha anat avall. Quan uns anys endarrere es deia que això era un pistó que pujava. No, això ha anat avall. I això ho puc deduir per aquestes relacions geomètriques. Fixeu-vos que això és una mica la concepció fixista versus concepció mobilista, no? I això és el que explica una mica l'evolució de la concepció de la formació de serralades de muntanyes i el que encara estem discutint. És a dir, tot el que veiem és com es va formar, les coses estan al seu lloc, com a molt es desplacen una mica, o realment tinc desplaçaments horitzontals importants que m'expliquen la generació de relleu. Fixeu-vos el que jo he fet aquí, girar-vos la pissarra. Amb una concepció fixista, les coses estan com estan. Clar, per un fixista explicar capes verticals és un problema. Perquè com ho fas, això, no? Per sort tenim aquestes capes i el primer que fa algú que és més mobilista com jo és girar les coses i pensar que el que veiem ara ha pogut canviar d'orientació, canviar de posició tantes vegades com vulguem. I això és el que fa que hi hagi aquestes diferents interpretacions. Jo no voldria explicar-vos massa més història, una mica per recapitular i fer una petita síntesi. Aquí, en aquest aflorament, veiem diverses coses. El primer que veiem és la superposició d'orogènies. I això és una cosa que passa arreu del planeta, és a dir, això en diem el cicle de Wilson. Aquí, abans hi havia una orogènia que abastava tota la península Ibèria, com us he dit abans, continuava, etc. Es va arrasar i després hi ha hagut una altra orogènia que s'ha superposat a l'anterior. Per tant, tenim una superposició de cicles orogènics, de serralades. Normalment, els límits de plaques sempre són les zones més dèbils, i quan les plaques se separen, s'acosten, tornen a amalgamar-se, etc., les zones on trenquen i hi ha tots aquests fenòmens acostumen a ser sempre els mateixos. És a dir, les serralades se superposen a antigues serralades, les conques sedimentàries se superposen a antigues serralades, els oceans s'obren
just on hi havia abans una serralada, etc. Són les zones més dèbils. I per això les roques més antigues del planeta estan el que diem els cratons, que sé, a Austràlia, al Canadà, les roques que tenen quasi 4.000 milions d'anys que s'han pogut datar. Són zones que han estat allà immòbils i acostumen a ser zones que es preserven. Per tant, aquí veiem un concepte important en aquest aflorament, perquè podem deduir que hi ha unes estructures anteriors al Triàsic, podem deduir aquí que hi ha una superposició d'esdeveniments orogènics. I enmig una discordança brutal, que és la que separa aquests dos grans cicles orogènics, que és la discordança que hi ha a la base del Triàsic. O sigui, aquesta és la primera idea clara que podem extraure de la interpretació d'aquest paisatge. Però la gràcia és que, clar, si tot això, el Triàsic, estigués horitzontal, això seria molt fàcil, això és el que veiem al Canyó del Colorado, això no té gràcia. Veiem allà unes roques més modernes, planes, al damunt d'unes més antigues, que estan deformades. Aquí la gràcia és que tot això ara està verticalitzat, girat 90 graus, en la qual diem què ha passat aquí, no? Això són els fenòmens ja relacionats amb la següent orogènia, que és la formació dels Pirineus, una orogènia alpina, que el que ha provocat és, ha produït aquesta superposició de mantells, d'unitats geològiques, que al mateix temps que s'anaven superposant, s'anaven deformant i han estat totalment verticalitzades, plegades, a mesura que els encavalcaments per sota anaven apilant una placa damunt de l'altra. I això és una manifestació molt espectacular de que tots aquests fenòmens anteriors ara els veiem verticals. De tot això sabem l'edat, perquè si ara anéssim cap a Montcortès i baixéssim cap a la Pobleta de Bellveí, doncs què veiem aquí? Veiem unes roques més modernes, d'edat oligocè inferior, que estan per damunt de tot això, discordants, així. Són uns conglomerats, segurament algú de vosaltres sap del que estic parlant, o com a mínim coneix el paisatge, coneix... I aquests conglomerats, que són els que hi ha a Montcortès, doncs estan discordants, és una nova discordança, estan discordants al damunt de totes aquestes estructures. I sabem que les roques aquestes són de l'oligocè inferior. Per tant, tot això ha passat abans de l'oligocè inferior, és a dir, durant la formació dels Pirineus. A més, el que han fet és mostrellar aquestes roques paleozoiques i simplement mirant uns certs cristalls podem saber quan aquestes roques es van aixecar. L'aixecament de les roques antigues el que produeix és el seu refredament i al refredar-se, per sota de 120 graus hi ha uns cristalls que tenen urani i simplement l'urani comença a desintegrar-se, a refredar-se. I estudiant aquestes ratlles que hi ha als cristalls, que és el resultat d'aquesta desintegració, podem calcular l'edat de quan aquestes roques s'han aixecat, han passat aquesta isoterme de 120 graus. I això quadra amb l'edat d'aquests conglomerats, és a dir, sabem quan aquestes roques s'han aixecat, quan aquestes estructures s'han format, i sabem que això ha passat després de que es formessin les estructures que tenim més al sud. Fixeu-vos que això no quadra amb les idees que hi havia un segle abans. És a dir, tot el que és el relleu que hi ha a la part central del Pirineu, totes aquestes estructures que involucren Paleozoic són estructures relativament modernes, de lo més tardà que hi ha a la serralada, i que és el que ha generat el relleu actual. La gràcia d'aquests plecs és que tot està cap per avall. Llavors, allà teniu un sinclinal, aparentment un sinclinal, però en el nucli del sinclinal hi ha les roques més antigues. Sí? M'explico? Sí, tot està cap per avall. Normalment, quan tenim un sinclinal, és a dir, imagineu-vos unes capes així, ja les plego com un sinclinal. Les capes més modernes són les que hi ha més amunt. Per tant, als nuclis dels sinclinals hi ha les capes més modernes. Si tinc un anticlinal, passa al revés. Les capes més antigues que hi ha al nucli de l'anticlinal són les més antigues. Doncs aquí està tot al revés. Hi ha un sinclinal i el que hi ha dins del sinclinal no és el més modern, sinó que és el més antic.
Aquí hi ha un anticlinal de l'ermita d'Arbolo que passa al revés. O sigui, tot és perquè simplement tot està cap per avall. El que han de fer és posar les coses al seu lloc. I el repte és saber en quin moment aquestes roques han anat canviant de posició i d'orientació. I això ens ho permet saber relacions com aquesta, això que us he explicat d'aquests minerals que tenen urani. I això ens permet anar reconstruint temps a temps com ha anat evolucionant, doncs, en aquest cas, aquesta serralada.